nunca más. Molt bona. La posta en escena impressionant i l'actuació de l'Echanove molt maca. Sabia que hi havia l'Echanove i que hi havia la Maika Makovski i res més. I tampoc sabia molt bé si ella cantaria, si no, i m'ha agradat molt la combinació d'això. I ella m'ha sorprès molt, molt positivament en tots els sentits. O sigui, té una veu superxula i integrada superbé a dintre l'obra. A tot això és espanyola, català, és inglesa, és espanyola? És espanyola, busca'ls. Sí, impressionant. The sun per mi és com molt emocional, com que té molta força. Dura sí, però al mateix temps com molt intensa. El final és impressionant, impressionant. He sortit com amb una sensació una mica macabra, positiva, perquè jo crec que l'obra parla d'això una mica, però com de passantó. Com molt, no sé, com molt intensa, com molt sentit. Ens agrada molt, ell molt bon actor, ell canta molt bé, la música bé, però ell molt intens. Crec que el personatge el sí, és molt original.